Quan les coses van mal, cal traure la bandera de l'anticatalanisme. No som una província catalana, que no ho som. Això és una vella estratègia de buscar un enemic de fora per a que no se n'adonem que el nostre enemic està ben proper. Ningú vindrà, ni té que vindre, a dir-nos així què és el que hem de fer en la nostra llengua, en la nostra senyera i en les nostres tradicions. Que l'enemic dels valencians i valencianes, el que no paga els dependents, a les ONGs, als centres ocupacionals o als malalts mentals, no viu unes desenes de quilòmetres cap al nord, viu així al costat, al Palau de la Generalitat Valenciana, i es diu Alberto Fabra. En el grup parlamentari popular sabem molt bé qui som, quin idioma parlem i com s'anomena la nostra comunitat. I tot això siguem lleals a Espanya. No tinc cap problema en parlar ni de País Valencià, ni del valencià, ni del català, ni de sobirania, ni d'autogovern. I ho he fet. Som País Valencià. El nostre himne és la muixaranga i la nostra senyera, Cuatribarrada, la del penó de la conquesta. Els nostres símbols representen la tradició política de la llibertat, de la lluita contra el feixisme i de la lluita contra aquells que negaven la cultura i la llengua. I no tenim per què canviar-los. Sincerament, li tinc que reconèixer que en la declaració que ha fet així, vostè ha demostrat valentia. Cosa que altres no han demostrat, perquè pensant exactament el mateix que vostè, no s'atreveixen a eixir així, a esta trona, i dir les coses com vostè les ha dit. Ingerència i atac al nostre autogovern és la decisió de Rajoy, assumida sense registrar pel president Fabra, de retallar 1.000 milions d'euros en educació i sanitat al País Valencià. Senyors diputats, aquestes polèmiques no les hem trobat, no les hem provocat nosaltres. Yo no quiero recordarles que aquí se habla valenciano. Exacto, con facha en casa. Muy bien, exacto, perfecto.